Bon dia i benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui d'Estudiem Valencià d'altra manera he preparat un vídeo amb els numerals cardinals. Bé, comencem! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Fins ací l'episodi d'avui. Si us ha agradat, podeu compartir-lo amb els teus amics o amigues. No oblideu practicar el valencià. A més, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. Doneu-li a la campaneta perquè d'aquesta manera us arribarà les notificacions cada vegada que puge un vídeo nou. Ens veiem per ací. Adeu!